La Sagrada Família continua en bon ritme les obres de les torres centrals, tot gràcies a l'èxit de les visites que rep i al seu sistema estructural i constructiu, com és la tècnica de la pedra postassada, un mecanisme per alçar les torres centrals per nivells que fa agilitzar el procés i garantir la seva seguretat. Per exemple, la Torre de la Mare de Déu, la que ha crescut més aquest any, actualment arriba als 79 metres i es preveu que arribi als 85 a finals d'aquest mateix 2017, ja que els panells es poden col·locar d'una manera ràpida amb aquesta tècnica. Doncs per fer-vos una idea, en un parell de dies hem aconseguit fer la col·locació de 14 panells, 7 panells un dia i 7 panells el següent dia. Les torres dels evangelistes Joan i Mateu arriben actualment als 80 metres d'alçària i les del Marc i Lluc als 83 metres, dels 135 que tindran totes 4 torres al 2022, un any que canviarà notablement l'skyline de Barcelona. I en un futur no molt llunyà el que anirem veient és com emergeixen aquestes 6 torres, de les quals la Torre de Jesús i la Torre de la Mare de Déu es veurà que creixen sense cap tipus d'obstrucció exterior a nivell de bastides o de lones. La Torre de Jesucrist té ara 82 metres i arribarà als 172. Serà la més alta i la visitable, ja que a l'interior contindrà una escala de cargol de pedra que envoltarà, a més, un ascensor de vidre. I aquest cap de setmana de Mercè, la Basílica obre les seves portes als ciutadans de Barcelona perquè coneguin bé l'estat de les obres i les novetats que presenta. Per exemple, a l'interior de la Basílica s'han incorporat nous bancs de forja i fusta que substituiran els actuals durant els propers mesos i a l'exterior s'estan construint 2 pavellons a la façana del naixement, situats on l'accés a la nau, que permetran tenir un millor control dels visitants i feligresos que entren al temple. En una roda de premsa sobre l'estat actual de les obres, el responsable de seguretat de la Basílica, Marc Martínez, també ha explicat als mitjans de comunicació que s'estan incorporant uns controls d'accessos amb arcs i escàners. Aquesta nova instal·lació està prevista que entri en funcionament a finals d'aquest any i permetrà pacificar l'entorn de la façana i millorar el sistema de seguretat.